Bon dia. Gràcies als assistents per haver vingut i a l'organització per haver-nos donat l'oportunitat d'explicar el nostre projecte. La nostra direcció general té com un dels seus objectius estratègics fomentar i implementar diferents mecanismes de participació als centres penitenciaris. En aquesta línia, el 2017, la direcció del centre penitenciari Brians II va elaborar el seu propi pla de participació. En ell s'estableix com a mecanisme de participació els grups de gestió. Aquests es caracteritzen per la seva composició transversal, amb un professional que fa de referent, professionals de diferents col·lectius, interns i entitats socials. Aquests grups responen a diferents necessitats penitenciàries i porten a terme accions socioeducatives. N'hi ha de diferents temàtiques, com poden ser els de promoció del medi ambient, l'esportiva, el de gènere, entre d'altres. Nosaltres, el grup de gestió de responsabilitat parental, som un dels 18 grups de gestió que hi ha a Brians II. El nostre grup està format per el referent, que és el Juanca, que és educador social, i està aquí a la taula, dos educadores socials, una bibliotecària, la Montse, que està aquí a la taula, dos monitors artístics, aquí tenim el Curro i l'Àngela, una funcionària d'interior, dos treballadores socials, una d'elles soc jo, el director docent, l'entitat Niños Sin Barreras, l'entitat social Niños Sin Barreras, aquí hi ha la Montse Mariner, i interns del centre penitenciari. Són tres interns, el Manuel, el Miguel i el Juan Manuel. El Manuel i el Miguel no han pogut estar aquí, però bueno, els tenim virtualment. I després també comptem amb la col·laboració d'altres entitats socials, com poden ser Creu Roja, la Direcció General de Famílies i l'Ajuntament de Martorell. Ara us parlaré una mica dels nostres inicis. Aquest projecte neix el 2016 de la conjunció de diferents circumstàncies. Per una part, hi ha la petició d'alguns interns de crear un grup de treball, bueno, un grup que treballi el tema de la parentalitat. Després, l'experiència de la comissió de pares per part d'educadors de Brians II. La necessitat també de potenciar la tasca que estan fent Niños Sin Barreras dins el centre penitenciari amb el seu taller de pares. La participació de la Núria, la treballadora social, en el grup de famílies de l'Europris. I després una mica la sensibilitat de diferents col·lectius que intervenen en el centre penitenciari. Tots ells coincideixen en la idea de que la protecció dels menors no només ha de ser un projecte del centre, sinó que també és un projecte de responsabilitat col·lectiva, on la participació de les entitats socials hi juguen un paper molt important. Parteix de la necessitat que els serveis penitenciaris, i en aquest cas concret de Brians II, contemplin com un dels seus objectius estratègics la intervenció i la protecció de les famílies dels nostres interns i en concret dels fills d'aquests. La idea de fons és que al millorar les relacions de les persones que compleixen condemna amb els seus fills, això té conseqüències positives, no? Tant amb les famílies com en el procés de rehabilitació de l'intern. I creiem que aquestes intervencions no només s'haurien de dur a terme dins del centre penitenciari, sinó que també creant pràctiques de col·laboració amb la resta d'administracions i serveis públics i de manera molt especial amb les escoles. I ara passo la paraula al Juanca i al Curro. Buenas. Bueno, yo soy Juanca, soy educador del Centro Penitenciario Brians II y bueno, quería daros las gracias. ¿Sí? ¿Más? ¿Ahora? Y bueno, quería daros las gracias por haberme invitado a estas jornadas de trabajo social.
Bueno, como ha explicado mi compañera Berta, ¿vale? Nuestro grupo de trabajo, ¿vale? Es un grupo muy extenso, pero sí que tenemos todos en común que estamos muy implicados en el tema de la educación y la responsabilidad parental. Dentro de nuestra jornada laboral, ¿vale? La dirección del centro de Brians 2 sí que nos facilitó unas franjas de intervención grupal para que pudiéramos efectuar estas reuniones y hacer efectivo el proyecto. Estas dos franjas de intervención presentamos un calendario anual y los terceros martes y los cuartos martes de cada mes es cuando nos reunimos. El tercer martes de cada mes nos reunimos todos los profesionales con una pequeña representación de padres internos que forman parte de la comisión, y el cuarto martes de cada mes nos reunimos con el resto de padres internos y una pequeña representación de profesionales que formamos parte del grupo de trabajo. Esto era en un principio, verdaderamente no ha sido así, y en las dos reuniones participamos todos y con todos los internos también que están participando del grupo de trabajo. Cuando se acerca algún evento importante de los que realizamos o de los que están incluidos en el proyecto, sí que aumenta el número de reuniones. Y aquí la dirección también nos ha facilitado ese espacio. Es importante también que cuando hacemos estos eventos, como aumenta también mucho el trabajo, nos dividimos en pequeñas comisiones, en las que de esas pequeñas comisiones hacemos un responsable y nos es más fácil así gestionar las tareas, ¿vale? Para llevarlas a cabo o ver cuáles se han finalizado y de las que necesiten más ayuda, hacer un traspaso de compañeros y ayudarles a finalizar el trabajo. En estas reuniones nos facilita mucho el trabajo el llevar un acta preparada de qué es lo que vamos a hablar y un guión para saber de qué es lo que vamos a hablar, y cuando finaliza la reunión hacer un acta, ¿vale? Con los acuerdos que llevamos a cabo, qué es lo que tenemos finalizado y qué es lo que faltaría por hacer. También para comunicarnos, aparte de las reuniones, utilizamos el correo, el Gmail, el trabajo, y también la comunicación no formal. Si nos vamos encontrando, también vamos informándonos los unos a los otros de lo que estamos haciendo. Dentro de estas reuniones también, desde el equipo directivo de Brians 2, sí que nos dio la tarea, ¿vale?, de que todo este trabajo quedara constituido en un proyecto. Entonces, el equipo lo que hicimos fue formalizarlo, creando unos objetivos, un objetivo general y unos objetivos específicos, con unas actividades en las que se llevarían a cabo para cubrir esos objetivos. El objetivo general, que lo tenéis aquí, ¿vale?, una forma de compactarlo, de resumirlo, ¿vale? Nosotros lo que pretendíamos era potenciar esa educación y esa responsabilidad parental, porque pensamos que trabajar potenciando esa educación y esa responsabilidad incide en la no reincidencia en los delitos en los internos. Y también que trabajar esta educación y esta responsabilidad parental nos ayudaba al efecto de puertas giratorias y que no se repitieran moldes con los hijos de estos internos. Ahora doy paso aquí a mi compañero Curro, que os explicará y os desarrollará los objetivos específicos. Hola, bon dia. Sí, no, jo volia només afegir que una de les parts més complicades d'aquest grup de gestió participativa va ser posar-nos una mica d'acord, perquè s'estan fent moltes coses diguem-ne de manera aislada, i tot això havia d'aglutinar-se, donar-li un sentit, donar-li uns objectius, i una de les parts, diguem-ne, més farragoses, no?, que ens va agafar més temps, va ser precisament
conceptualitzar aquesta qüestió, donar-la, diguem-ne, un sentit institucional, no?, amb aquest gran objectiu, no?, que ha anunciat Juanca. A partir d'ahir, diguem-ne que aquest grup que hem dit transversal de professionals de diferents àmbits, que tenen contacte directe amb els interns a diari, juntament amb els interns, portem, diguem-ne, a termini tres objectius, o volem incidir, diguem-ne, en tres aspectes. Un seria, diguem-ne, en el mateix intern, no?, vull dir, incidir a dins i a fora, és a dir, donar-li una formació que sigui prou significativa a través de formació amb niños en barreres, d'incloure al PMOC, per exemple, que no existia aquest ítem d'educació parental, de xarles, etc., no?, donar-les d'eines perquè aquests la puguin fer servir fora, i fora, diguem-ne, en sortides programades, que això ho podria explicar millor Juanca, que van tenir experiències, diguem-ne, d'invitar a les famílies en un entorn educatiu al Museu de la Ceràmica, és sí, això? Sí, això explica... Bueno, llavors no entro acá. Però bueno, la idea és precisament aquesta formació que es fa fora, que la puguin posar en pràctica, o sigui, que es fa dintre, la puguin posar en pràctica fora. Un altre nivell que volem incidir, hem dit tres nivells o tres aspectes, és incidir també en l'aspecte arquitectònic o espacial, que això em sembla que ho explicaràs tu, però d'alguna manera volem humanitzar la institució, els espais, els llocs de trànsit des que la família arriba al centre fins que arriba a l'espai de vis-a-vis i demés, no? Humanitzar mínimament això perquè és fred, no? I pensem que no facilita aquest vincle i aquesta relació pare-fills. I el tercer, diguem-ne, nivell és incidir en el mateix sistema penitenciari, vull dir, és conscienciar tant a nivell de centre, tant a nivell direcció general, tant el que es pugui derivar de la nostra experiència a altres centres, i anar a conscienciar de la importància de respectar els drets dels fills i també visibilitzar molt la importància del rol dels pares, no?, de que ho puguin exercir. I com a part d'aquesta conscienciació, doncs, aquesta xerrada o aquesta exposició que estem tenint ara, doncs, forma part d'això, vull dir. I dono passo a Montse. Hola, jo sóc la Montse, la bibliotecària de Brians 2. Quan em van parlar de que existia aquesta comissió, doncs ja d'entrada em va semblar molt interessant, no? Després em van convidar, doncs, a participar i doncs parlaré d'una acció que es va assolir dintre de l'objectiu 1, que és l'acció de formar una biblioteca amb llibres d'educació pels fills. D'entrada, aquest va ser la primera cosa que vaig fer quan vaig entrar a la comissió, no? De seguida se'm va parlar d'això. El que vam fer la biblioteca va ser reunir primer tots els llibres que teníem sobre educació dels pares, i bueno, ens vam adonar que els llibres que teníem eren bastant obsolets. Hi havia alguns, doncs, que sí que encara eren vigents, però hi havia molts obsolets, i es va poder aconseguir un petit pressupost dintre de la comissió, i el que es va fer és posar en comú una mica entre els membres de la comissió a veure quins llibres es podrien comprar, quines coses faltaven, quines temàtiques faltaven, i també adaptar que fossin més adaptades als temps actuals, no? Aleshores, bueno, es va emplear aquests diners a comprar una sèrie de llibres, i aleshores el primer que es va fer, bueno, aquests llibres havien de ser una mica que fomentessin un tipus d'educació positiva,
que fomentessin una mica la relació dels pares amb els fills de forma normalitzada, no? I responsable. Una mica, quan es van aconseguir aquests llibres, el primer que es va fer és donar-los publicitat, però dintre de les identitats dels nens sense Niños sin Barreres, que hi ha una sèrie d'interns que hi participen, i per tant el primer que vam fer és donar-los a conèixer els interns que hi havia amb aquesta associació, exacte, Niños sin Barreres. Ens quedaria la part de fer més promoció al resta d'interns, perquè clar, tots els interns no participen en aquestes comissions, però sí que hi ha molts altres interns pares que, com ara hem començat, doncs encara no coneixen ben bé el projecte, no? I la idea seria doncs que això arribés a, doncs, als mòduls i a les biblioteques de mòduls, perquè es donessin a conèixer i els poguessin agafar, no? Anteriorment la biblioteca havia participat en una altra cosa que té relació amb això i té relació amb una cosa que ha dit el Curro, que era allò de fer agradable al Departament de Comunicacions a l'hora dels vis-a-visos. Doncs una cosa que es va fer en una altra comissió que existia, que era la comissió de pares, era preparar un baúl de contes, i aquest baúl de contes estava pensat per nens des d'un any fins a 12 anys, i reunia doncs tota una sèrie de materials, de contes doncs, de narrativa, però també de coneixements, de llibres de coneixements, i va estar al Departament de Comunicacions durant un temps, el temps que els vis-a-visos eren mensuals, eren menys sovint, i quan això els vis-a-visos van normalitzar a ser setmanalment, els divendres, doncs aleshores no es va trobar en cas, i de moment doncs no, bueno, és una cosa que tenim que va ser molt positiva i que esperem que puguem incorporar dintre d'aquestes altres coses per fer agradable doncs els vis-a-visos de convivència. Bueno, i ara dono pas a la Montse Mariner, de Nens Sense Fronteres. Niños sin Barreres, però no passa res. Bueno, en primer lloc, donar les gràcies a SEM. Funciona? És que abans l'he desmuntat. No, sí, funciona. Donar les gràcies al Centre d'Estudis Jurídics i a l'organització d'aquesta trobada. Dir que Niños sin Barreres, que m'ha tocat parlar a mi, estem encantats perquè portem ja més de 10 anys treballant amb nanos que tenen el pare, la mare o tots dos a presó. Ho fem perquè arrel de l'experiència que tenia l'Elias, que està per allà amagat, a les presons, eren uns nanos totalment invisibles per la societat, són uns nanos que no existeixen. Quan un pare o una mare entra a presó hi ha tants problemes que l'últim problema sempre és el nen, perquè sempre es parteix de la base de que el nen no s'entera de res, i el nen s'entera absolutament de tot. I ara ens vam començar a treballar, hem treballat en diferents centres, a Batràs, Brians 1, Brians 2, i ara estem entregats en Brians 2. Hem conegut centres de fora d'aquí, a Milán, a Oslo, a París, hem vist diferents, formem part d'una xarxa que es diu Relais Enfants Parents, que es va muntar a França fa més de 25 anys i que crec que contempla uns 20 països, i fins i tot una voluntària nostra, perquè nosaltres l'associació està formada exclusivament per voluntaris, una voluntària nostra es va liar la manta a la cabeza i va muntar una casa d'acollida a Nepal, que també hem visitat i que ha aconseguit treure ja 17 nanos de la presó. Llavors, bueno, dins d'aquest món i dins de les nostres formacions, jo sóc metge, però internista, però molt dedicada a psicologia i psiquiatria, també sóc logopeda, que també m'ha fet entrar molt en aquest tema, doncs portem ja força temps d'experiència en aquest tema. Per què són tan importants els nanos? Perquè són els més febles i perquè d'alguna manera a l'intern és una persona i per tant és un ser molt important, però en principi estan allà perquè suposadament a lo millor ha fet alguna cosa que no estava bé, a lo millor, però és que el nano no ha fet res. Llavors és una víctima totalment invisible i es troba en una situació que ell no s'ha buscat per res i la té que patir.
és una persona estigmatitzada, perquè a la que ara per sort ja la cosa queda més diluïda i estar a la presó doncs, no es mira tan malament, però de fet continua mirant-se malament, i per això molts nanos diuen que el pare és mort o que el pare no hi és perquè no volen dir-ho, inclús sabent que el pare està a la presó, no ho volen dir. Els nanos en general se senten culpables d'aquesta situació i fins que no arriba un punt en el que se n'adonen per ajudes, evidentment, de que tenen que prendre el seu camí i que ells no són culpables de res, tot això ells ho pateixen. Llavors ens vam pensar que era molt important que aquests nanos poguessin continuar veient els seus pares a la presó, perquè hi havia casos que perquè potser estan amb els avis i els avis no tenen poder econòmic per agafar el tren i venir a anar a Martorell, o perquè hi ha una ordre d'allunyament o per la causa que sigui, no poden anar a veure el pare. Llavors nosaltres vam començar fent aquests acompanyaments. Es seleccionava una persona que tingués totes les garanties. Primer es parla amb la mare o amb els avis o amb la persona que viu amb la que viu els nens. Se'ls hi pregunta si estan d'acord que es faci aquest acompanyament, perquè a vegades ve del centre penitenciari que el pare ho ha demanat, llavors a partir d'aquí es tramita. Normalment no posen pegues i llavors coneixem el nen, el voluntari que té que fer l'acompanyament coneix el nen i el va veure un parell de cops abans de fer l'acompanyament. El primer acompanyament sempre l'acostumen a fer amb l'Elias. L'Elias s'encarrega de parlar amb l'intern i també que es comprometi a una sèrie de coses quan es fa l'acompanyament, és a dir, que no es victimitzi, que vagi ben arreglat, que pensi que el nano, pel nano és un fet molt important anar a veure el seu pare a presó. I després, bueno, després continuo amb aquest tema. Llavors a partir d'aquí es van començar a fer acompanyaments. Per què? Per això, perquè pensem que per un nen és molt important saber que el seu pare l'estima, encara que estigui a la presó, que no l'ha abandonat, no hi ha res pitjor per un nano que sentir-se abandonat pel pare o per la mare, i que a pesar d'estar allà, l'estima i el vol veure. Llavors, clar, això és molt important perquè pel nano el més important és la família, però això perd força si resulta que el vis-a-vis no és productiu. Si resulta que en el vis-a-vis el pare no li fa cas al nano, es victimitza, està mirant cap a una altra banda, no sap què dir, llavors el nen surt pitjor del que ha entrat. Llavors a partir d'aquí neixen els tallers de parentalitat que hem fet amb dones mixtes i ara estem fent amb homes, a Brians 2. Amb això l'únic que volem és que el pare sigui conscient de la importància de ser pare, de la importància que ell va tenir com a fill i retornar a vegades una mica a la infantesa de quins patrons vol repetir i quins no li interessa repetir. Que sàpiga que el fet d'estar a la presó no l'eximeix de cap obligació com a pare, que ser pare és el més meravellós del món i el millor que li ha passat és tenir aquell fill o aquells fills. I que per molt que socialment sigui una persona que potser la societat no el contempla bé, per dir-ho d'alguna manera, com a pare pot ser un pare extraordinari i donar-li al seu fill l'apego que aquell nano necessita per continuar endavant. Llavors, als tallers es treballa absolutament tot això, es treballa la veritat, que és el que comentaven abans amb la Tuja. És molt important que el nen sàpiga que el pare està a la presó, perquè els nens no són tontos i se n'enteren abans o després, com deien, i després que sigui el pare d'alguna manera el que li digui, perquè és el que deia l'Elias, vull dir, és el pare el més immediat referent al cas pel qual ell està dins de la presó. I això és molt important. Fins i tot vam fer uns contes que se'ns van acabar, però crec que els tornarem a fer, i va néixer arrel del que li va dir una mare dels nanos nostres que fem acompanyaments en el nano, i li va dir on està el pare, i li va dir mira, el pare s'ha tingut que marxar de casa, l'han vingut a buscar perquè havia fet una malifeta, i el mateix que vosaltres a escola quan feu alguna cosa malament doncs us castiguen, o jo a casa si feu alguna cosa malament us castigo, doncs bueno, el pare com és una persona adulta l'han tingut que castigar un temps, però l'anireu a veure, el pare us estima molt i el pare us ho explicarà. I aquest pare per exemple els hi va explicar i a més els hi va dir no vull mai que feu això que he fet jo. Això no és mai tan senzill ni molt menys, però dels tallers sempre surt algun pare que no ha dit mai que està a la presó i ho acaba dient, perquè els nanos, un deia que era mariner i que llavors estava en el vaixell i que no podia comunicar. Clar, el nano li deia tant temps al vaixell, la gent baixa a terra alguna vegada, podries venir a veure'ns, no?
I al final el pare ho va dir i des d'aquell dia el nano ja no va preguntar res més, parlava normal. Vull dir, perquè el nano, la veritat, el que passa que la veritat té que ser proporcional a l'edat que té el nen. No li diràs el mateix a un nen de 5 anys que a un nen de 15, però això ja el pare té que saber i per això estan les ajudes i per això estem encantats de formar part d'aquest grup, perquè pensem que és molt important i perquè és molt important sobretot pels nanos i pels interns, evidentment. També tinc que dir que és una pena, però en molts casos dels nostres que hem fet acompanyaments, quan el pare ha sortit de presó, al cap d'un mes ja no ha tornat a veure mai més el seu fill, ni li ha tornat a interessar mai més el seu fill. Això ho hem de tenir en compte. El fill sempre és una moneda de canvi de sentiments i és quan te quiero i quan salgues, i això també se'ls explica als tallers. Intenteu no prometre allò que no deu a terme. Nos iremos a vivir no sé dónde, te llevaré a Euro Disney. Ojo, ves amb compte que el nen no és tonto. I això, tot això es treballa en els tallers de parentalitat. Així que, i nosaltres, a més, fem després un treball transversal amb el nano. El nano va malament a l'escola, el nano té problemes psicològics o el nano té problemes mèdics. I què passa? L'estructura a vegades no dona per portar i solucionar-ho tot. Llavors, tenim psicòlegs i psiquiatres que treballen amb nosaltres molts gratuïtament, fem reforç escolar, contactem sempre, evidentment, amb el permís de la família, contactem amb l'escola perquè s'espavilin amb aquest nano, que pensin que ho està passant malament i tal. Anem a parlar moltes vegades amb el tutor del nano, sobretot quan arriba el mes de maig, juny, perquè van fatal els estudis i hi ha nanos que si no continuaran estudiant, el millor és que passin a fer alguna cosa que els agradi i que l'escola també es responsabilitzi d'aquests crios. Vull dir que hi continuem amb nanos, tenim ja que són majors d'edat, que estan estudiant carrera, i bueno, jo crec que és molt important perquè el nen no se senti sol, perquè no entri al bucle que dèieu, que és repetir el mateix que feia el pare, i bueno, esperem que funcioni i esperem que tinguem molta feina. Gràcies. En referencia también al objetivo, al primer objetivo, en referencia al primer objetivo, ¿vale? Que sería esta formación que se les facilitaría a estos padres internos, se elaboró también una guía de juegos que ya trabajó en ella algunos educadores que estábamos interesados en el tema de la educación y la responsabilidad parental y la demanda expresa de algunos internos que en el tiempo de ocio, en el vis-a-vis, no sabía qué hacer con el niño o me había dado cuenta que yo llegaba al vis-a-vis con mi bolsa de chuches para mi niño, pero es que mi niño ya tiene 12 años y ya no quiere chuches. Entonces, con esta información y con esa necesidad detectada, se elaboró una guía que segmentamos, ¿vale?, por etapas evolutivas del niño y con un lenguaje que fuera muy fácil de entender. Y se le elaboraron unos juegos, ¿vale?, en los que no hacía falta tener material. La guía la publicitamos por todos los módulos. Ellos nos hacen una instancia solicitando el que quieren esta guía y se les entrega personalmente. Esto es lo que estamos haciendo ahora con esta guía que se elaboró. Per intentar assolir el segon objectiu, hem portat a terme diferents accions. Una d'elles són les sortides programades amb interns i les seves famílies. Hem fet dues sortides programades d'aquest tipus. La primera vam anar a la ludoteca de la Casa Museu de l'Enrajolada a Martorell. És una ludoteca que és exterior, amb joguines tradicionals i de fusta. Era una activitat totalment oberta al públic en general i que el nostre grup ens hi vam poder sumar. D'aquesta manera, una mica la relació pares-fills es va poder produir en un context més normalitzat. I es tractava una mica que els pares i fills juguessin junts i no només els nens pel seu compte. I després la segona sortida programada també va ser a l'Enrajolada, però en aquest cas va ser una visita guiada pel museu i després un taller de dibuix i pintura de rajoles.
es tractava que cadascú tenia una rajola, la pintava i la dibuixava i els pares doncs, ajudaven amb els seus, les rajoles amb els seus fills. Han estat dues experiències molt maques, tothom s'ho va passar molt bé, però sobretot els nens, perquè bueno, poder compartir una estona amb els seus pares fent activitats conjuntament i en un espai diferent que del centre penitenciari, bueno, doncs va ser molt, molt xulo, va ser molt gratificant per ells. La idea una mica és continuar i potenciar les sortides programades d'aquest estil, sobretot en espais de Martorell, ja que l'Ajuntament està col·laborant molt, molt estretament amb nosaltres i ens ofereix diferents activitats, diferents espais per poder fer aquestes sortides. I els hi estem molt agraïts. L'altra acció que estem portant a terme és potenciar el vincle pares-fills i la responsabilitat d'aquests durant els permisos, facilitant una mica que els pares interns puguin assistir a les, doncs, a les reunions escolars amb els tutors dels seus fills i després tema mèdics, doncs, les visites mèdiques que tenen els nens. És cert també que en el tema de la coordinació amb les escoles encara tenim molt camí a recórrer. Doncs ara dono pas als interns, al Manuel i al Miguel, que formen part molt activament del nostre grup, i a veure, els veurem per videoconferència. Hola, buenos días. Nosotros hablaremos del tercer objetivo de este proyecto. Dar las gracias a todos por asistir y poder compartir nuestra opinión con ustedes. Somos los internos Manuel Barti y Miguel Díaz de Brian 2 y formamos parte del Grupo de Educación y Responsabilidad Parental de este centro. Vamos a hablar un poco de los eventos que hemos realizado y disfrutado gracias a la creación de esta comisión, como el Día del Padre y el Día de las Familias. Primero hablaremos del Día del Padre. Se realizó con la escuela y nuestra colaboración. Fue un día muy importante ya que pudimos compartirlo junto a nuestros hijos, dentro de prisión. Realizamos diversas actividades en las aulas de la escuela, como cine, dibujos familiares, marcos de fotos, murales y actividades de juego. Fueron actividades muy bien organizadas, ya que la opinión de los niños y las familias fue muy positiva. Y la opinión de los internos fue genial. La implicación de todas las personas que hicieron posible que se celebrara ese día fue muy cercana y familiar. Y eso se ve reflejado en lo a gusto y cómodo que estábamos tanto los niños como los padres. El día acabó con una merienda y con un detalle para los niños y la satisfacción de haber pasado más tiempo juntos. Yo hablaré del Día de las Familias. El Día de las Familias fue una extensión del Día del Padre, pero esta vez fue más enfocado a las familias en general y con diferentes actividades. Estuvo organizado por el Grupo de Responsabilidad Parental y Niños sin Barreras, con la colaboración de la escuela. El día se puede resumir en tres partes: la presentación en el área deportiva del teatro, las actividades conjuntas en las aulas y talleres y el cuentacuentos en el polideportivo. Desde el principio, el día estuvo pensado para la familia y para los más pequeños. En la entrada había pequeñas huellas que hacían un camino de la entrada hasta el teatro, donde las familias recibieron el desayuno y estábamos los padres esperando con anhelo a nuestra familia. Las familias se clasificaron en grupos de diferentes colores, mediante gumets y pegatinas, para que en las actividades posteriores no hubiese aglomeraciones y todo fuese más fluido. En la presentación que fue realizada por estos dos servidores, se explicó en un pequeño resumen la organización y el orden de las actividades, junto con un poco de humor que puso un compañero disfrazado de payaso. Seguidamente, pasamos a realizar diversas manualidades conjuntas con la familia. Se realizaron fotografías familiares y después cada familia hacía el marco con diversos materiales.
A continuación, pasamos al concurso de dibujo, para premiar el gran esfuerzo que realizaron los niños. Se les dio una bolsa con varios artículos como colores, retuladores, libritos, etc. El ganador del concurso saldrá en el calendario del año que viene. Nuestras familias se quedaron sorprendidas al ver lo bien que estaba organizado y decorado todo el recinto. Al acabar las manualidades, pasamos al pabellón deportivo, donde las familias tenían espacio para poder hacer taller que se organizaron, como el de hacer pulseras y tiempo libre para poder jugar y disfrutar de las familias. Había una zona donde los más pequeños, junto con sus padres, podían hacer pompas de jabón de diferentes tamaños. También se podía hacer huellas en un mural grande, tanto de pies y de manos, donde disfrutaron muchísimo los más pequeños y no tan pequeños. El día finalizó con un cuentacuentos donde nos reunimos todas las familias en círculo en mitad de la pista y al acabar se dirigieron unas palabras de agradecimiento a todos los asistentes. Y quisiéramos aprovechar para agradecer el apoyo recibido y esperamos que en el futuro aumente. Y dar las gracias a los profesionales de tratamiento, monitores, la dirección del centro, Cruz Roja y el Ayuntamiento del Martorell por el apoyo y la motivación que nos dedican para poder realizar este grupo y hacer realidad estos días. Gracias. Muchas gracias. Buenos días. Continúo yo. Ya terminamos. Bueno, a mí me toca un poco compartir con vosotros las cosas que tenemos en mente, lo que queremos hacer durante el próximo curso. Entonces, bueno, una vez acabado este primer año de un proyecto pues, muy nuevo, donde, bueno, al principio hicimos un montón de acciones que queríamos hacer, durante el curso pues, hemos podido llevar a cabo algunas acciones y nos ha tocado sentarnos y hacer una valoración del trabajo hecho, ¿no? Y, bueno, la valoración, la verdad que ha sido positiva, estamos súper satisfechos y nos ha encantado hacerlo, pero tampoco hemos querido dejar de ser críticos y, de alguna manera, intentar mejorar todas aquellas cosas que podamos mejorar durante el curso que viene. Entonces, por un lado, todo lo que ya se ha ido nombrando lo vamos a repetir y aquellas cosas que consideremos que hay que mejorar, pues las mejoraremos. En cuanto al curso que entra, pues bueno, nos ha tocado de este proyecto que es muy ambicioso y con todas las acciones que tenemos en mente, pues nos ha tocado pues concretar, priorizar y por otro lado también ser realistas en aquellas cosas que sí que podemos llevar a cabo y tener en cuenta los recursos que tenemos y también las limitaciones que tenemos. Entonces, una vez valorado todo esto, pues hemos visto que en cuanto a lo que sería este primer ejercicio de responsabilidad, consideramos que es importante continuar haciendo la difusión del proyecto, tanto dentro de la prisión como fuera. Entonces, la manera que hemos probado y que nos pareció que fue positiva y que queremos desarrollar más sería en todas las festividades del centro más importantes, que serían la Merced, San Jordi y me dejó una, Nadal, que siempre haya una paradita informativa con unos flyers y unas carteles informativos para, sobre todo, darle información a los internos padres que puedan estar interesados. Y aquí añadiríamos a un tallercito interactivo donde poder elaborar algún regalito para los hijos y aprovechar esa interacción en el taller pues, para explicar el proyecto y que los propios internos sepan lo que se está haciendo, que muchas veces no se enteran o no ven los carteles. Y por otro lado, fuera del centro, aquellas oportunidades que tengamos, como la de hoy, o otras que nos vayan surgiendo, para poder compartir el proyecto y llevarlo fuera de los muros, pues también es un objetivo que tenemos. Por otro lado, también queremos fomentar el que pueda haber debates y actividades de difusión sobre la educación de padres y poder traer dentro del centro
profesionales que puedan compartir sus puntos de vista y abrir debate. Y también pues ir buscando perfiles de temas concretos que los propios internos ya han mostrado interés, que les parece que nos han hecho llegar su interés, como por ejemplo la relación de los padres con la escuela, los derechos de los menores, la legislación catalana en materia de protección de menores, o temas que entre todos consideramos que puedan ser positivos, como la disciplina positiva. Y por otro lado, pues aquí reivindico yo como monitora artística el uso de la expresión y de la comunicación a través del arte y llevarlo a cabo en actividades como talleres creativos, donde poder elaborar juguetes, ya sea dentro del centro con cualquiera de los talleres artísticos que hay que puedan ofrecer actividades concretas para cosas concretas, como entidades externas que quieran venir a hacer talleres específicos. Ahora, por ejemplo, pues está previsto un taller de instrumentos de cartón para regalar en Navidad. Y luego, pues, actividades como que ha surgido recientemente del grupo de internos, del grupo de gestión, el poder hacer una decoración navideña preparada en el hall del centro para cuando vengan en Navidad los hijos a visitarlo, que tengan que se les pueda recibir como Dios manda. Y luego también más a un nivel de utilizar el arte como forma de expresión y de exploración interna, ofreceremos también un taller de arte terapia relacionado a arte terapia y parentalidad. Y otro proyecto artístico que tenemos previsto para este curso es que se está diseñando un taller de cuentacuentos, donde se está diseñando de forma específica para que se pueda hacer una selección de cuentos apropiados para diferentes edades y para trabajar temas concretos y que se puedan comunicar cosas concretas a través del uso del cuento. Vale, en cuanto a lo que se refiere al objetivo de la implicación, queremos destacar la importancia del desarrollo del proyecto fuera del centro y se quiere seguir haciendo las programadas que explicaba Berta e incluso ampliar si se puede programadas particulares, como podría ser esta actividad de cuentacuentos pero fuera del centro, o una actividad familiar de cantar en familia que ayude y facilite el vínculo familiar y la interacción con los hijos, y grupos de acompañamiento familiar, por ejemplo. Y la búsqueda también, queremos trabajar en la tarea de identificar recursos y servicios que trabajen la parentalidad fuera, y que se puedan hacer acuerdos de colaboración y que se fomente la participación de los internos también una vez estén fuera del centro. Y para acabar, en lo que se refiere a la sensibilización, a la concienciación, ponemos en primer orden la intervención de los espacios, ¿no?, que ya se han ido nombrando a lo largo de la presentación, que lo hemos visto que la presentación de Tuya, cómo tienen estos espacios adaptados a los menores. Y para nosotros esto siempre desde el primer momento ha sido uno de los objetivos que creemos que estaría en primer orden. Entonces, está previsto hacer la realización de un circuito de decoración de bienvenida desde la entrada del centro, desde el hall, para que todo el recorrido que hacen los niños y las familias desde que entran al centro hasta que se encuentran con sus padres en la zona de comunicaciones sea un recorrido más amable, más acogedor y más facilitador para este encuentro. Y en esto también estaría incluido todo lo que sería el habilitar espacios infantiles y mejoras ambientales, y darle acabar de redondear el proyecto de biblioteca, que en la zona de comunicaciones haya esta biblioteca con estos cuentos con los que se ha estado trabajando, que sea una herramienta de comunicación y que haya también juguetes y objetos que faciliten ese espacio y ese ratito que tienen con su familia. Y hasta aquí la presentación del grupo de parentalidad. Muchísimas gracias por la atención y por la oportunidad. Para nosotros también ha sido
interesante la oportunidad para poder hacer una, recoger un poco el trabajo hecho y verlo sobre papel, que también esto ayuda a que coja fuerza, que es lo que al fin y al cabo queremos. Y a continuación os paso un vídeo que hemos hecho la mayoría de los miembros del grupo, hablando del pasado, del presente, del futuro, quizás desde un punto de vista más personal de los miembros del grupo. Y hazlo grande aquí, ¿no? Un momentico. Pues no sé si está aquí. Ahí en el grande. Vale. Lo que me motivó a formar parte de este grupo es que a nivel penitenciario es la primera vez que a nosotros los padres, como hombres, entre comillas, se nos da la oportunidad de formar parte de un grupo tan especial como lo es esto que estamos formando en este centro. Siempre me ha interesado el tema de la responsabilidad parental. Mucho antes de formar parte de este grupo de trabajo, ya junto con otras compañeras había estado trabajando en un subgrupo de actividades de responsabilidad parental. En este grupo de trabajo también venía motivado por una serie de demandas que habían hecho algunos usuarios del centro, y junto a esas demandas, con el interés que yo tenía por este tema, comenzamos a trabajar. La manera de participar o de entrar a participar, y la motivación también, de algún modo, fue como casual. En realidad yo fui un poco enredado porque estábamos pensando de qué manera podría yo como monitor contribuir a la adecuación de los espacios de comunicaciones y demás. Y a mí se me consultó únicamente para esta cuestión. Pero luego se me invitó a formar parte a la comisión, y yo también encontré que había temas en común, pues porque soy padre. También me parecía interesante que hubiera una voz masculina, que no fueran madres únicamente o mayormente en la comisión, sino que hubiera lo más paritaria posible. Y claro, pues también tocaba un tema pues que para mí era muy próximo y muy cercano. Eso, y que el grupo era un grupo agradable y que sabía que mucha de la gente que formaba parte de la comisión eran trabajadores o compañeros con los que yo me siento a gusto trabajando, que sé cómo trabajan. El fet de participar en aquest grup doncs m'ha refermat en la idea que hem de continuar treballant junts, que quan col·laborem tots els col·lectius que convivim en un centre penitenciari, les coses surten i surten molt millor. I una de les coses que m'ha semblat més positiva és la col·laboració amb els interns, la seva implicació, les seves aportacions, la seva il·lusió muntant les diferents activitats. Ha estat una de les coses que crec que és aquest el camí que hem de seguir. Para mí ha representado una mejora en la responsabilidad como padre, satisfacción familiar y ver la felicidad de los demás internos al poder pasar más tiempo con sus familias. La verdad es que la experiencia ha sido muy gratificante, porque de alguna manera, como monitores artísticos, tenemos como más tendencia a trabajar en el taller directamente con los internos, pero a veces es más difícil vincularse o trabajar mano a mano con el resto de profesionales, con los equipos. Y para mí eso es muy gratificante, entre muchas otras cosas, el poder hacer un trabajo durante el último año, pues eso, desde mi punto de vista como monitora, pero también como cualquier otro profesional, y trabajar con profesionales de otras disciplinas. Eso me ha gustado mucho. Luego también el poder ir viendo resultados al un trabajo que empieza de cero, que es nuevo, que tenemos que idearlo desde la semillita. Para mí también ha sido muy bonito poder participar desde bien el inicio, ¿no? Y no entrar en un proyecto que ya está comenzado, sino poder gestarlo entre todos y poder formar parte de la gestación del proyecto. Que
m'ha agradat també és veure els resultats de la feina feta, com per exemple les sortides programades que hem fet, que hem fet un parell o tres de sortides programades amb interns i les seves famílies, i després, per exemple, el Dia de les Famílies, que va ser un moment com molt, molt maco per tots. Lluitar contra la solitud del pare que no pot sentir la paraula papà. Mantenir l'esperança de gaudir del somriure de l'infant. Enfortir el pont amb el fill o filla que s'ha començat a construir. Unir la família. Como miembro del equipo de voluntarios que trabajamos en el centro penitenciario, estamos contentos de formar parte de este grupo de parentalidad, ya que nosotros hemos trabajado siempre desde hace más de 10 años con los hijos de padres detenidos. Y sabemos en realidad lo importante que es para estos niños la relación que puedan tener a lo largo de todo el proceso de encarcelamiento de sus padres con ellos. Entonces, el que trabajemos esta relación consideramos que es fundamental para que el niño pueda construir su personalidad a través de la realidad que le toca vivir. Entonces, lo que hacemos nosotros en los talleres es concienciar a los padres de que a pesar de estar privados de libertad, siguen siendo padres y tienen las mismas obligaciones que si estuvieran en la calle, que por lo tanto es fundamental que se preocupen por los problemas de sus hijos, por el crecimiento de sus hijos, por su educación, porque no hay nada peor para el niño que sentirse abandonado por parte del padre que está en prisión. I per altra part, doncs, el futur que veig d'aquest grup, doncs, veig que s'ha de consolidar tot allò que aquest any hem fet, però per altra part, doncs, hem de tirar endavant, doncs, propostes que hem escrit al nostre projecte, no? I això dependrà, doncs, de la sensibilització de les direccions, del temps que tinguem, però hi veig futur. I penso, a més, que els treballadors socials hem d'estar involucrats en aquests grups, en tots aquells que tingui a veure la participació de les famílies. Per tant, tenim aquí un repte com a col·lectiu. Bueno, si hay alguna pregunta o cualquier cosa, pues aquí estamos para responder. Muchas gracias. Hola, gracias. Me parece superinteressante, igual que els que hem parlat abans. I llavors, la meva pregunta és, aquests grups de parentalitat tenen continuïtat una vegada que l'intern surt en tercer grau? Està en medi obert? Continueu? D'alguna manera, no, clar, vosaltres no perquè treballeu al centre, però hi ha previst que es pugui continuar amb aquesta feina? Nosaltres algun cop hem portat nanos a llocs de trobada perquè continuessin les visites amb el pare quan no pot fer-ho cap altre familiar. I amb els nanos i amb les famílies sí que continuem tenint relació. El que passa que moltes vegades, com he dit abans, el pare desapareix i queda solament la família i amb el nano, però continuem tenint relació amb aquests nens un cop acaba. Perquè nosaltres trobem, la gent que treballem a medi obert, que quan el senyor o la senyora, bueno, jo en aquest cas l'inter s'incorpora a la família, llavors aquí també hi ha quantitat de problemes i de dificultats per encaixar-ho, no? I també aquí a lo millor... Nosaltres l'experiència que tenim normalment és que són famílies bastant desestructurades,
i el pare no torna normalment a la família on viu el nano. No? Quan torna ja no ens han dit res més, llavors suposem, ells saben que a nosaltres no tallem mai la relació amb els nostres nanos, es va tallant, va acabant per licis, vull dir, a mesura que no ens necessiten, allò va acabant. Mentre tenim nanos ara, que el pare ja està al carrer i no té cap contacte amb el nano, i nosaltres continuem en contacte amb l'escola, continuem pagant les classes particulars, perquè clar, nosaltres no ens podem desplaçar a tots els puestos d'aquell nano extraescolars, continuem subvencionant les activitats extraescolars, perquè és molt important que aquests nanos, si tenen afició pel futbol, gimnàs, muntar cavall o el que sigui, no ho deixin de fer, perquè això és una manera de que estiguin lligats amb una cosa més sana, no? Per dir-ho d'alguna manera, i continuem fent aquest seguiment amb aquests nanos. Ens truquen, parlem i fins i tot durant l'any doncs, fem un parell de sortides amb tots que es coneixen, perquè abans fèiem colònies, quan tenien les edats més properes, ara s'han dispersat molt i l'edat ja és diferent, no? Però llavors sí, de tant en tant quedem i anem al poble on viu un i li diem que ens expliqui com és el poble i que ens porti els jocs d'interès i després anem amb ells. Això es fa de forma esporàdica, però ho anem fent per no perdre el contacte. Perdona. Continuo ja per acabar, eh? Sí, sí. Si nosaltres que treballem a medi obert detectem alguna necessitat, perquè bueno, jo ara estic pensant en un cas concret, que és un problema que té brutal amb els seus fills, amb els que els ha concebut a presó i ara es troba allà amb 5 fills, que tal. Vosaltres també rebeu derivacions de gent de fora o només... Em diuen per allà que sí, que ho intentem tot nosaltres. Sí? Sí. Bueno, pues, todo sea por los niños. Jo anava a afegir que com a grup de gestió, que fa molt poc que estem funcionant i jo crec que no ens ho havíem ni plantejat el tema de tercer grau ni, saps, estem en les primeres accions i estem començant, diguéssim, no? Que suposa que quan ja tinguem més rodatge, doncs ja, bueno, depèn del que surti, doncs ens podem plantejar altres coses. Hola, bon dia, companys. Felicitar-vos perquè feu un treball supermaco i es nota que hi ha molta implicació personal, que si no tot això no es podria tirar endavant. Jo volia, no sé si heu tingut l'oportunitat d'estar a la xerrada d'abans de la Tuïja i dir-vos que si això doncs, us desperta idees, si veieu que alguna cosa d'aquestes que fan en altres països es pot implementar també aquí a Catalunya i bueno, a Brians 2 o en altres centres, si us han despertat idees i no sé, si ha servit també per donar una mica d'aire fresca a tot aquest treball que esteu fent. Jo vull dir que a mi m'ha fet sentir superpetit. Sí. Sí, bueno, jo també. También, sí que nos da ideas, claro, y verla en todos los aspectos, desde una percepción conceptual, ¿no? De, a veces para mí ha sido decir cosas que parecen que son de sentido común y de una lógica aplastante y que aquí de pronto todavía estamos muy atrás de llegar a algo que es sentido común. Esto por un lado, a nivel conceptual y a nivel de ideas prácticas, pues no. Vemos esos jardines y esos espacios tan, tan acogedores y evidentemente es inspirador, claro. Yo añadir una cosa, que sí. No hay que olvidar las procedencias de cada país como somos. Sí, claro. Eso es muy importante, sí, creo. Sí. Y luego una cosa que no he dicho, pero que pensamos que es importante en la asociación, es que se pudieran hacer vis-a-vis, aunque haya familia que pueda hacer el vis-a-vis y se haga vis-a-vis en familia, en determinados casos yo creo que sería muy importante que el vis-a-vis se pudiera hacer por un acompañante y el niño solos, porque en el vis-a-vis de familia se diluye todo mucho y el niño no es protagonista prácticamente nunca. Y entonces yo creo que es algo a tener muy en cuenta y añadirlo a la lista de otras cosas que ya hay puestas. Hola, jo volia preguntar-vos per la funció més específica del treballador social,
quina és la vostra tasca més directa dins del programa? Gràcies. Dintre del grup, vols dir? Doncs seria, jo crec que més o menys tots fem la mateixa, o sigui, tots tenim la mateixa importància, i aleshores depèn, per exemple, el tema de sortides programades, potser perquè s'ha de trucar a les famílies, s'ha de contactar, coneixes més el... Bueno, clar, som els que coneixem les famílies, ens toca més a nosaltres, no? Però després, les altres coses que hem portat a terme, el tema del, jo què sé, el dia de les famílies, bueno, qualsevol cosa que s'hagi de fer, ens ho repartim... bueno, equitativament o cadascú doncs, el que li surti de fer, no? No és que sigui, no hi ha una importància de rols, no? És transversal totalment, que aquesta també és la gràcia, no? Tant nosaltres com amb els interns també, que moltes de les idees i això surten d'ells. Jo vull demanar que em disculpeu, però és que estic patint. Me n'he d'anar perquè precisament m'espera la meva família. No sé si tenemos todavía aquí a Manel y a Miguel. Si queréis hacerle una pregunta, podéis hacerle una pregunta también a ellos. Hola. Hola, bon dia. Volia fer una pregunta de si heu començat o teniu un projecte de que quan un intern home amb una interna dona i tenen fills en comú, si teniu pensat a fer algun tipus de projecte, llavors que estan els centres molt pròxims, no? Briançu, que porta dones, i Briançdo, que té homes. Jo sé que ja això es vol una mica tirar més cap al futur, però bueno, si el teniu plantejat. Gràcies. No, la verdad que en principio no lo tenemos, no lo habíamos ni siquiera contemplado. Ahora estamos en un inicio y con quien hemos trabajado son con los padres internos que tenemos en Brians 2. No hemos ido más allá o abrirlo más, ¿sí? La historia era empezar algo y presentároslo a vosotros y a ver si también se podía implementar en otros centros y con la visión nuestra, la visión vuestra, ver si se puede hacer algo más grande todavía. Pero estamos en el inicio, no ha ido más allá, ¿no? Bueno, si no hi ha més preguntes. Sí. Els interns s'assabenten d'aquest programa, a part del tema dels estants, dels dies de la fira i així, com a professionals del treball social podem difondre aquest grup i com haurien de vincular-se els interns per poder participar-hi? Normalment... es pengen cartells i així, cada mòdul es penja un cartell i són més aviat els educadors qui van dient, o sigui, qui donen la informació. Vale? I aleshores els interns, si estan interessats, fan una instància i li donen als educadors i els educadors doncs, ens els fan arribar. Però sí que clar, hauria d'haver-hi també la coordinació entre educador i treballador social i els educadors socials, evidentment que... A més, som qui sabem, no? També de primera mà, clar, les famílies que hi ha. Doncs, sí, poder donar la informació. D'acord, sí, i llavors li diríem a l'educador. Sí, la instància s'hauria de dirigir a l'educador. Perfecte. Gràcies. Jo vull fer una pregunta per a ells. Què heu notat? Si heu notat algun canvi en els vostres fills després d'haver participat en aquestes activitats col·lectives i amb les altres famílies. Un momento, que no se oye, Miguel. ¿Qué tengo que hacer? Tienen abierto el micro. Ah,
aquí. Com per exemple les sortides programades que hem fet, que hem fet un parell o tres de sortides programades amb l'intern i les seves famílies, i després, per exemple, el Dia de les Famílies, que va ser un moment com molt maco per tots. He dicho que també han notat els teus hijos. Miguel, ¿puedes hablar ahora? A ver si se te oye. Vale, sí. Vale. Sobre la pregunta que ha dicho que ha comentado, que si hemos notado un cambio sobre nuestros hijos directamente. Sí, Miguel, sí. Sí, bueno, yo puedo hablar de mi caso, por ejemplo, que yo llegué al grupo, con muchas dudas, porque no sabía cómo afrontar, ¿no?, la situación de decirle a mi hija de que yo estaba en prisión. Yo tenía muchos miedos y no sabía cómo afrontar esa situación, ¿no? Y gracias al grupo, por las charlas que me han dado, la manera de explicárselo a mi hija y todo, pues se lo pude llegar a decir, ¿no?, que yo estaba en prisión, a mi hija, y desde que yo he podido explicarle eso a mi hija, la relación con mi hija ha ganado mucho en confianza hacia ella. Ahora la niña está mucho más abierta, más receptiva, me cuenta más sus cosas. Y yo creo que eso es a partir del trabajo que hemos hecho, tanto Niños Sin Barrera como grupo parental. Y siguiendo todo un cambio, claro. Porque yo a mi hija, si no llego a entrar en estos dos grupos, no le hubiese contado nada, se lo hubiese ocultado. Y la importancia de darle valores, ¿no?, a la niña, cosas, a lo mejor carencias que he tenido desde pequeño, pues gracias a las charlas y a las explicaciones, pues se valora más. No sé si me explico. Un poco nervioso. Se ha entendido la contestación, ¿no? Disculpa que no se ha acostumbrado a esto. Y nada, pues eso, que gracias a raíz del grupo, pues he podido explicarle a mi hija que dónde estoy, el por qué, cómo, y a partir de ahí construir una verdad, ¿no?, con mi hija, sin ocultarme ni mentirle nada. Lo que hablamos de la importancia de los valores, de infundirle a los niños, ¿no? Que hasta que entra al grupo no me da cuenta yo de que es verdad, de que la importancia que tiene. Para que nazcan y sean gente de provecho el día de mañana. Doncs bé, ja estem, no? Vinga.